L'Oriol és el primer jove de PINDEP que accedeix al mercat laboral. Ho ha fet de la mà d'un projecte d'inserció per a usuaris de la cooperativa amb diversitat funcional, que va néixer quan l'entitat Santa Eulalienca va començar a gestionar fa 2 anys la cafeteria Àgora, que una altra cooperativa, la COP70, té a Caldes de Montbui, en una iniciativa d'intercooperació. Des d'aleshores i fins l'impacte de la pandèmia, els usuaris del Servei d'Orientació a la Inserció de PINDEP hi feien pràctiques quinzenals supervisades per l'educadora Naís García. L'estat d'alarma i l'esclat de la pandèmia van aturar aquest funcionament estandarditzat de la cafeteria. Però a partir de l'octubre passat, amb el pla de reobertura, ja es va poder contractar el primer treballador i culminar un dels grans objectius de PINDEP. Estic orgullós i molt content d'estar treballant aquí amb la Naís i que ens fem companyia i xerrem i fem una miqueta de tot. El client ve i li dic, bon dia, què vol vostè prendre? Diu, un cafè amb llet o un bocata o dos d'entrepà i de fuet i un cafè amb llet. I així. Espero poder-la fer molt temps, sí. La finalitat de PINDEP no és crear bombolles exclusives de la realitat, sinó les diferents realitats que formen la nostra societat convisquin de la mateixa manera que tots convivim. Tots tenim diferents característiques, tots tenim diferents capacitats i es tracta de que entre tots convivim, ens complementem. Per tant, òbviament, clar, clar que és una cirereta del pastís, però no és la cirereta, sinó és una de les moltes cireretes que hi ha i que jo no estic convençudíssima que hi haurà. Ara, el pròxim pas d'aquest projecte d'inserció laboral per a joves amb diversitat funcional hauria de ser avançar en la contractació d'un segon treballador, també del centre ocupacional de PINDEP. La incògnita que significa la pandèmia i les restriccions que s'estan aplicant des de l'octubre passat al sector de la restauració frenen, de moment, l'arribada d'un nou jove. Quan la situació ho permeti, tornaran les pràctiques quinzenals. I en aquest procés, que es podria ampliar amb els usuaris d'altres projectes de PINDEP, l'Oriol també hi tindrà un paper destacat. Serà ell, sota la supervisió de la Naís, l'encarregat de fer de tutor dels seus antics companys.